Executiu, este és un predirecte. Anem a passejar a les roses. Quina lluna! És una locura. Mare! Noa, va, planta. Va? Noa, va, deixa'm que te fiques. Ai, no vol. Li fique un arnès per a que no tire, que va enganxat al morro, i així no la puc controlar. Perquè com és tan impetuosa i mossega els ossos, de l'altra manera no puc en ella. Noa! Ai, lluna, vine. És la meua xucutxua. Ai! El capritxe de meu iaio, mi meu. Dale. Upa. Misión cumplida. Saludem, saludem. Ui! Ara en seguida canvie a les dades d'internet del mòbil i tornem a fer un altre directe, esta vegada parlant sobre una petició que m'han fet i és parlar sobre l'autoestima. Segur que és un tema que també vos resulta interessant a més gent. Gràcies, fins ara! Carcaixent, a mi m'encanta, està molt prou de la muntanya, n'hi ha molt de verd, un lloc molt tranquil. I bueno, anem al tema. Yo venía a hablar sobre mi libro. Venía a hablar sobre el tema de la autoestima. Y bueno, la autoestima, què és? És la manera en com ens valorem. Autoestima, a nosaltres mateixa, com estimem, com ens valorem. Com ens estimem, com ens volem. N'hi ha molta gent que en l'ànim de ser responsable, de millorar, de fer les coses bé, se matxaca molt, s'exigeix molt. I aquesta exigència entra a vegades en l'autoagressió i això, clar, això és tindre una mala autoestima. Perquè no t'estimes bé, estàs dient-te tot el rato que torpe soc, és que sempre m'equivoque, realment estem insultant-nos a nosaltres mateixes. Això és una cosa a tindre en compte i és una cosa a millorar. Se millora des del minut en què te dones compte de que t'estàs tratant mal. És com si una altra persona mos diguera que torpe eres. Com solucionar-ho? Dir-li a aquesta persona que no te parli així, que no te parli així nada mal. Per tant, que aquesta persona se doni compte i diga ai, perdó per parlar-te mal, m'he donat compte, vaig a respectar-te. I que canvi, que diga, ai, vaig a parlar-te millor, vaig a estimar-te millor, tindre't en més consideració. Això és un procés que pot fallar en algun moment així que no ho pensem perquè hem automatitzat aquesta forma de parlar-nos, no? Però que en la pràctica se pot aconseguir canviar de forma d'estimar-nos. Dir, jo sóc molt valiosa, jo vaig aconseguir-ho. Això té molt a veure també en l'expectativa d'èxit. Se parla d'això, jo vaig estudiar en una assignatura que es deia Psicologia Social de l'Esport i parlava sobre el tema de que se veia estudiar este concepte, la expectativa d'èxit, i s'havia dit que creient que vas a aconseguir un èxit,
és més fàcil que l'aconseguisques. O sigui, prediu l'èxit més, aquesta creença, aquesta expectativa, prediu més l'èxit que les hores d'entrenament en l'esport que estigues practicant. O sigui, és molt fort. O sigui, igual, és com dir-te, igual el temps que entrenes, que si creus que vas a fer-ho mal, ho faràs mal. Encara que siguis molt bo, però vas a fer-ho mal. És màgia, és la profecia autocomplida, que també se diu. Té més noms, que no sé què, bueno, és un lío. Perdó pel ruido. És una bolseta. Ai, que ve un cotxe. Jo no. Per tant, això, que me'n vaig de tema, l'autoestima. No sé si m'ha quedat clar no sé si ha quedat clara la reflexió. La idea és perdonar-nos, intentar estimar-nos millor. O sigui, valorar-nos millor, com a sinònim. No és només voler-te, dir, ai, cuánto me quiero, no, sinó valorar-te. Dir, valorar-te molt. O sigui, jo en la consulta faig una reflexió per ajudar a esta, que és les persones que estan tenen una malaltia terminal, les gossos com s'aprofiten, sí, fan el que volen. Bueno, les persones que tenen una malaltia terminal o que estan incapacitades i no poden ni alçar-se del llit, què passa? No són valuoses? I se queden. Sí, és que són valuoses. Per tant, però no poden fer res, no fan res. Estan ahí tirades en el llit com si foren vegetal. Igual, però són valuoses. Un veus claríssim, però quan nosaltres clavem la pata o no aconseguim el que volem o no mos valorem. No mos valorem mal. És il·lògic, és totalment irracional. O sigui, jo crec que el valorar-nos mal, jo crec no, la psicologia, l'estudi de les persones s'ha vist que el valorar-nos mal no mos va a fer millors. Està clar que no podem tancar els ulls, mirar per l'altre costat i dir no, jo ho he fet bé. No, a veure, si ho has fet mal, ho has fet mal. Però no tenim que matxacar-nos. I bueno, això. Ai, ara ha arribat una espectadora. Hola! Però ja estic a punt d'acabar el directe. La cosa és que després el pujaré per a que si vols pues, escoltar de què parlar avui. Te deixo ahí en la incògnita de què parlar avui. I bueno, un beset i gràcies per seguir-me. Adeu!